I'm Frances McGill for Dramatic Monkey Interviews, bringing you the blooming talent in the city. Els coneixements musicals amb el teu ofici d'actor, segurament, Estem aquí a la Rovira, a Gràcia, per fer una entrevista a Xisco Cruz. Xisco Cruz is a young actor who has played in various plays in the city and is currently playing in Marimar de Dagol Dagom. Quan vas decidir que volies ser actor i músic? Mira, jo vaig decidir que volia ser actor i músic, jo crec que molt petits, molt petit. La meva mare, els meus pares són músics, aleshores a casa sempre hi ha hagut molt la inflació de has de ser músic. Tota la meva família i totes les meves germanes han tirat més per la música, realment. Jo he tirat una mica més per la vessant teatral, però sí, vaig decidir que volia ser actor i músic des de petit, és que només hi havia aquesta opció. Vas estudiar a l'Institut de Teatre. En aquests moments estàs immers en uns projectes molt importants. Et va costar molt posar un peu dins del món de l'espectacle? Sí, he de dir que sí, va costar. Quan vaig acabar l'institut vaig passar-me un any i mig fent classes, donant classes a nanos, que això sempre m'ha agradat i ho segueixo fent encara ara. I va costar uns quants càstings, va costar uns quants nos, clar. Vas presentar-te a càstings, insistir, i al principi és que no perquè no et coneix ningú, no? I has d'anar fent el teu lloquet a poc, però al final sona de flauta i mira. Clar. Com està sent l'experiència de formar part d'un projecte com Marimar, amb una companyia tan important i amb un elenc tan esplèndid? Com està sent l'experiència? És un projecte que des que vaig sentir els primers àudios vaig fer buah, és que a mi em motiva molt perquè era una manera d'anar al teatre musical però per una altra banda, saps? Potser, hi havia alguna cosa d'exploració i de laboratori en aquesta creació que a mi em venia molt de gust. Aleshores és molt plaent per mi, a més amb un missatge com és el dels refugiats i que també durant tot l'assaig i tot el procés d'assajos ens preguntàvem si era una bona cosa fer això o no, perquè és una cosa com que està molt vigent i que sempre hi ha hagut refugiats i s'ha de vigilar des del punt on es fa, no? Si ets honest o no ets honest amb aquesta feina, que és de divulgació total per mi, no? En el meu cas, crec jo. Llavors molt enriquidor, jo estic aprenent molt. Conflueixen d'alguna manera els teus coneixements musicals i el teu ofici d'actor? Molt. De fet, jo sempre intento... treballo molt en creació, amb coses meves i de creació, i sempre és art escènica i música. Per mi és una cosa de la meva vida que no es deslliga. Sí que pot ser que de cop i volta abarqui un projecte que només sigui de text i que no s'impliqui per res la meva vessant musical, però sí que conflueixen des que vaig decidir dedicar-me a això, no? Sí, del tot. De tots els papers que has interpretat, de quin et sents més orgullós? Ostres, bona pregunta. Jo crec que de tots una mica. Sí que he de dir que amb aquest Marimar m'he trobat de cop i volta, per exemple, a l'inici de l'obra interpreto el paper d'Antíoc, que és un rei que abusa de la seva filla, i això em costa, em costen els dolents em costen. Llavors, jo em sento orgullós del paper que més em costa, és a dir, del paper que més hi treballo i més me'l trec i intento treure-me'n, i si em va en contra, doncs trobar la manera de que això vagi a favor. I llavors potser Antíoc, no sé, per exemple, la meva primera producció també va ser Yvonne, princesa de Borgonya, una obra que fèiem a temporada alta, i feia de dona també, feia d'una reina, feia de la princesa de Borgonya, feia d'Yvonne, i en aquell paper era molt raro perquè era un paper que no parlava, només cantava una ària de contratenor
i m'havia de buscar la vida per trencar-me plorant moments en què jo no podia vehicular-ho a nivell textual, o sigui, jo no podia partir-me a través del text, m'havia de partir a través de l'estat i mantenir l'estat. Això per mi va ser un pedazo de repte, aquest paper, per exemple. Llavors, no sé, de tots una mica, però potser aquest. Amb quin director o actor voldries treballar? La veritat és que m'agradaria no treballar amb un director en concret, sinó amb el màxim possible. Crec que amb cada producció i amb cada director que treballes aprens coses. Aleshores és com més sàpiga, com més aprengui, com més teatralitat vegi, com més convenció vegi, descobreixi, sàpiga, millor. Aleshores, com més cartes juguis, millor. Quin és el millor consell que pot rebre un actor? Mira, aquesta pregunta la tinc molt clara. Paciència. Paciència amb les coses. Els actors som gent que tenim moltes ganes de treballar i la feina i que em vegin i fer-me notar i que no... Calma, tio, calma, paciència. Per sobreviure en aquest món, clar, tot arriba. Reps, és el que deia la primera pregunta, no? O la segona. Reps no, paciència, arribarà un moment en què de cop i volta el paper serà per tu. Aleshores, paciència, jo crec que és el millor. On t'agradaria estar d'aquí uns pocs anys? Doncs mira, de fet ho tinc bastant clar en realitat. Jo el que vull ser és productor. O sigui, al final vull produir el que a mi em vingui de gust. Per tant, et diria que el que voldria és tenir una mica de nom, una miqueta, només el just per poder fabricar coses i marxar a l'Empordà. Marxar a l'Empordà amb una casa, fer-me un estudi, una sala de creació i que allò fos la meva vida. Això ho voldria. Bé, Xisco, ha sigut un plaer. Igualment. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. I et desitjo moltíssima sort. Moltes gràcies. Tocayo. Tocayo!